El jutge José Castro ha archivat provisionalment la peça en què investigava la compra i reforma de la seu del Partit Popular de Palma, després que així ho demanàs la Fiscalia Anticorrupció per no haver quedat suficientment acreditats els fets i l'advocacia balear retirats del procediment per no estar legitimada per acusar. Sense cap acusació, Castro es veu obligat a arxivar la causa, tot i que remarca que el PP ha comptat amb un sistema de finançament estructurat sobre una duplicitat de caixes i comptabilitats. Pel que fa a la situació personal de l'expresident Jaume Matas, el jutge rebutja la seva petició d'aixecament de les mesures cautelars, d'abandonar el país i de retorn del passaport per prudència. Castro també ha citat per tornar a declarar en qualitat d'investigats Jaime i Luis García Ruiz, els arquitectes del velòdrom Palma Arena, el pròxim mes de gener. D'altra banda, en el cas Son Espases, el jutge ha citat a declarar en qualitat d'investigat Juan Miguel Villarmir, tal com havia demanat l'empresari.